Fins aquí arriba el 2023. Ha estat un any de mons foscos i moltes pífies. Hem conegut i encarnat personatges pintorescos, grotescos i memorables, i hem aconseguit deixar acabades totes les temporades del canal. Però això és només el començament del nostre saqueig a la ficció. I què ens depara el 2024? Primerament, publicarem la resta de speed builds dels escenaris de Blades in the Dark. També ens estrenarem en els mons dels reviews. Comencem per un dels últims jocs que han passat pel canal. A veure si endevineu quin és. I a més, tornem amb noves partides, a Fallen Dungeon World. En definitiva, 2024 vindrà ple de coses divertides i esperem moltes noves experiències. Però no us volem escalfar molt el cap. Així que res, bones festes a tothom I bon Nadal! Ens veiem aviat. Fins aviat! Adéu, adéu!